visc a Pinell de Brai, vaig anar aquí 8 anys passat i és un poble molt bonic i la gent són molt oberts i el clima és fantàstic i jo vaig vindre aquí perquè Anglaterra ha canviat molt i la gent està molt tancada ara i aquí la gent més obert. Aquí el Pinell se veu molt tranquil i molt bé i estem molt bé aquí. Nosaltres érem de Lloret i ara hem vingut aquí a viure aquí al Pinell. El Pinell actualment té uns 1.100 habitants. La població ha anat baixant progressivament, a poc, des de l'any 1910, que va arribar al màxim de 2.000 habitants. Aquí al Pinell tenim un miniclima que estaria entre la calor, la xafagor del Baix Ebre i el fred, les boires, les gebrades de la Terra Alta. El Pinell, fins l'any 1916, es deia Lo Pinell. Així surt de tot arreu. A tot any, a tota Espanya, es va fer una ordre, de manera que tots els pobles que tenien el nom repetit els van posar un complement. Un brai seria amb els anticlinals i sinclinals que es produeix una erosió i els sediments, diríem, inferiors apareixen a la part superior. Més o menys és alguna cosa així. Llavors jo crec que aquí en aquest poble, tota la falda de la muntanya, que va seguint la serra de Pàndols i la serra de Cavalls, s'ha produït un fenomen d'aquest tipus. Això es feia a mà i la forma de damunt se donava 4 dits, que és les barres catalanes. Quan no hi havia tisores, feien servir això per a podar. Aquí, allà dalt, hi ha empaquen. Veus que empaquen allà dalt? Llavors empaquen, això és un trill. Servia per a separar el blat de la palla, l'ordi, i voltaven un matxo. Diríem, estaria delimitat per 2 carrers que es diuen els Valls. Actualment és el carrer Pou de la Neu i el carrer de Sant Llorenç. El que passa és que els valls aquests eren l'ovial fora de la muralla. Al poble no hi havia muralla, sinó que hi havia cases, unes cases que feien de muralla. A partir dels anys 70 la gent va començar a reconstruir, a ampliar les cases, a ampliar l'alçada i tota aquesta banda del darrere ho han construït i ho han deixat exactament com es veu.
Sí, la cooperativa és el centre d'elaboració i, de fet, dels anys 50 i 60 se va haver d'ampliar la capacitat d'elaboració del vi perquè se'n feia moltíssim. Els anys, a finals dels anys 50 i 60, que el vi valia diners i aquí se va apostar pel plantar la vinya. Però llavors va haver una davallada grandiosa a finals dels 60 i sobretot als anys 70 i principis dels 80, va haver una davallada molt forta del preu del vi i això va produir que se canviés l'orientació i es van arrencar moltíssimes hectàrees de vinya i es va apostar pels ametlers. Darrerament hi ha l'oportunitat i també ajuda això els bons preus que porten l'ametla i en general la fruita seca i ajuda l'oportunitat que hi ha perquè l'IRTA, l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentària de la Generalitat, ha posat a disposició dels pagesos una sèrie de varietats que, combinades amb una mica de reg de suport, poden donar uns resultats productius molt alts. Que ha anat a estudiar a fora, ja s'ha quedat fora. L'agricultura m'interessa. Ja no ha tornat aquí. L'agricultura, poquet a poquet, se la van carregant. La gent jove ha tingut que marxar molta, però vull dir, una part s'ha quedat aquí al poble. Els que volen viure aquí al poble i viuen més bé o més malament i viuen. Les subvencions venen de Brussel·les, de la Comunitat Econòmica Europea. I aquí, Pinet, sou molts pastors o...? No, estic jo sol i mon fill que s'incorporarà ara. Ah, sí? Sí. Quantes ovelles teniu? Sobre 750. Doncs, clar, les subvencions és la compensació de la davallada de preus que hi ha a vegades als corders. Hi havia més pastors abans, aquí a Pinet? Sí, hi havia més pastors. Bueno, les generacions que venen detrás no ho agafen perquè és una feina bastant obligada i segons com si es queda un i és jove i està tot sol, té moltes obligacions i llavors li priva molt també anar de festa. Nosaltres encara fem el pa com se feia sempre. La maquinària és més moderna, una mica més moderna, però el treball és antic i el forn encara és el que va fer amb un revés i aigua. Se va fer això fa uns quants anys ja, fa bastants anys, que és com una espècie d'escopeta, va el foc igual directe dins, però la llenya, ja es cremen llenya d'olivera i d'ametler, es crema aquí. La catedral del vi del Pinell de Brai, construïda entre 1919 i 1922, va ser obra de l'arquitecte Cèsar Martinell, deixeble d'Antoni Gaudí. L'edifici està compost de 4 naus. La sala principal serveix per emmagatzemar el vi. El celler i el molí d'oli del Pinell de Brai són, sens dubte, una de les joies de l'arquitectura agrària catalana de principis del segle XX. L'edifici destaca pel seu especial disseny i bellesa del conjunt, que ha fet que es conegui com a la catedral del vi per excel·lència. La combinació del maó, la pedra i el tauler vitrificat aconsegueixen uns efectes estètics poc freqüents en aquest tipus d'edificis. Tant els arcs parabòlics de la sala principal com la imponent façana ja anuncien la majestuositat de l'edifici que l'any 2002 va ser declarat per la Generalitat de Catalunya com a bé d'interès nacional. Cèsar Martinell va voler encarregar a un artista important la pintura del fris que es pot apreciar a la façana. Va ser obra de Xavier Nogués, destacat dibuixant, gravador, pintor i ceramista de l'època, amb unes mesures de 42 metres i mig de llarg i 80 centímetres d'alt. Fa al·lusió a la verema, la caça i el conreu i elaboració de l'oli, amb una gran càrrega satírica i expressiva en els seus personatges. A continuació, entreu a l'edifici per descobrir el seu interior. Ens trobem a la nau principal, destinada a l'emmagatzematge del vi.
És un gran espai diàfan, dividit només per 2 sèries d'arcs parabòlics que sostenen la coberta. Alberga 46 dipòsits de ciment de 30.000 litres cadascun i 25 dipòsits subterranis de 44.000 litres cadascun. La nau té una capacitat total superior a 2,5 milions de litres de vi, encara que mai es va arribar a utilitzar en la seva totalitat. Herència de l'estil del seu mestre Gaudí, Cèsar Martinell va crear els arcs amb maó aplantillat. Els del Pinell de Brai estan considerats els més grans del món realitzats amb aquesta tècnica. Amb una alçària de 19 metres des de la terra fins al punt més alt, els arcs ofereixen una imatge espectacular de l'interior de l'edifici i procura un paral·lelisme innegable amb les catedrals de culte. De construcció bellíssima, però al mateix temps relativament econòmica, els arcs oferien al seu autor la possibilitat de saber amb exactitud la quantitat necessària de maons a emprar, coneixent així el cost exacte de l'obra, que va ascendir a 1.075.000 pessetes de l'època. Aquesta és la sala de la fornal que s'utilitzava per a la criança del vi. Està construïda amb la volta catalana, que és una tècnica típica de Catalunya de gran resistència i lleugeresa. El molí d'oli va funcionar per primera vegada l'any 1919. Estava format per 2 sales, la sala del molí on ens trobem ara i la sala de les olives, situada al pis superior. Per gravetat es passaven els 3 cons de pedra, on es xafaven donant-li 7 o 8 voltes. La pasta queia als italians, formats per 2 pedres cilíndriques. Els cofins es col·locaven un sobre l'altre dins la vagoneta, que es movia pels raïls fins a arribar a la premsa. Allà duren 2 hores i quan la pressió arribava a més de 400 atmosferes, s'extreia tot el suc que se separava de l'aigua mitjançant la decantació. L'oli resultant s'abocava als 8 dipòsits subterranis destinats a l'emmagatzematge de l'oli. Martinell posa a l'abast de la redempció agrícola i industrial d'unes comarques abandonades per l'administració central tota la seva capacitat creativa i professional i afegeix un altre component a aquesta tasca redemptora. Els cellers, com a objectes artístics, han de servir al mateix temps per a la redempció cultural i la sensibilització plàstica dels catalans que viuen al camp.